Bon dia a tothom. Avui us parlaré, com us ha comentat l'Albert, sobre quina és l'aportació que fa TMB a la sostenibilitat i com podem mesurar-la. En primer lloc, per saber quina és l'aportació que fa TMB a la sostenibilitat, hem de pensar quin és l'entorn de l'organització. Si ho fem, veiem que els municipis on opera TMB estan ubicats dintre d'una àrea que està declarada Zona de Protecció Especial de l'Ambient Atmosfèric. És la que teniu delimitada amb taronja. Aquesta àrea, la concentració de diòxid de nitrogen i partícules en suspensió són molt elevades i sovint sobrepassem els llindars permesos per la Unió Europea i per l'Organització Mundial de la Salut. Aquests contaminants suposen un greu problema per la salut pública. Perquè es feu una idea, estudis recents indiquen que dintre de l'àrea metropolitana, cada any aquests contaminants són responsables de 3.500 morts prematures, de 5.100 casos de bronquitis cròniques en adults, de 31.100 casos de bronquitis aguda en els infants i de 54.000 casos d'asma, igual que 1.800 casos ingressos hospitalaris. Impressionen les xifres, veritat? Però d'on prové aquesta contaminació? Doncs dintre de l'àrea metropolitana, tant de diòxid de nitrogen com de partícules en suspensió provenen del transport terrestre i més concretament provenen dels turismes i de les furgonetes. Perquè us feu una idea, els turismes i les furgonetes suposen un 70% de les emissions derivades del transport terrestre. En aquest context, quina és la nostra aportació a la sostenibilitat? Doncs si tenim en compte el que us he comentat anteriorment i destacant que Barcelona és la ciutat d'Europa amb més densitat de vehicles per quilòmetre quadrat i que estem entre les 5 ciutats europees més contaminades, és evident que la nostra principal aportació de cara a la sostenibilitat és la reducció de les emissions contaminants atmosfèriques. Més transport públic equival a menys vehicle privat i, en conseqüència, una millor qualitat de l'aire. Una altra aportació molt important per part nostra a la ciutat és la millora de la mobilitat urbana. En aquesta imatge podeu veure què implica transportar 200 persones en funció del mitjà de transport que s'utilitzi. Com es pot veure clarament, el transport públic implica un consum més eficient del sol i, en conseqüència, una millora de mobilitat urbana. I ara arribem al quid de l'equació. Com mesurem aquesta aportació a la sostenibilitat? Doncs estem treballant conjuntament amb l'àrea tecnològica per desenvolupar una eina informàtica que ens ho permeti, el quadre de comandament ambiental. Aquesta eina la tenim actualment implantada per autobusos, tot i que l'estem millorant, i estem treballant per extendre-la a la resta de l'organització. Aquesta eina ens ha de permetre conèixer quin és el comportament ambiental de la nostra organització, és a dir, quines són les nostres emissions, el nostre consum d'energia, inclús impactes positius, quin és l'estalvi d'emissions que nosaltres generem com a conseqüència de la nostra activitat. Per altra banda, ens ha de servir de base per poder definir objectius de millora i poder-ne fer el seu seguiment. I també esperem que ens serveixi per implantar el que anomenem índex de qualitat ambiental dintre dels objectius estratègics de l'organització. L'índex de qualitat ambiental és un indicador cistella que està vinculat als diferents KPIs del quadre de comandament, de manera que si millorem la generació de residus, el consum d'energia, el consum d'aigua, això implica una millora d'aquest índex de qualitat ambiental i, en conseqüència, la consecució dels objectius estratègics. I, finalment, aquesta eina també ens ha de permetre per comunicar al nostre client el comportament ambiental de la nostra organització de forma objectiva. En aquesta transparència hi ha els aspectes clau de funcionament d'aquesta eina. S'ha treballat conjuntament amb l'àrea operativa de bus i l'àrea operativa de metro per definir una jerarquia de dades que ens permeti fer el seguiment del comportament ambiental de l'organització en els diferents nivells de l'organització, a nivell de TMB, a nivell de bus i de metro, a nivell de centres o a nivell de línies quan parlem de metro, a nivell de flota o instal·lacions, o tracció no tracció en el cas de metro, i inclús baixar a nivell d'usos en funció de la disponibilitat de dades. S'ha establert un pla per l'obtenció de dades per tal de carregar-les en sistema. I tot això es tradueix en una sèrie d'informes. Per una banda, hi haurà un informe executiu on es podrà veure l'estat dels diferents KPIs de forma molt visual amb una presentació semafòrica i que ens permetrà detectar fàcilment quines són les desviacions. Per altra banda, hi haurà una sèrie d'informes que són els informes de detall per cadascun dels indicadors que ens permetran analitzar a detall
les causes d'aquestes desviacions que hem detectat a l'anterior informe. Aquí m'agradaria destacar que realment per poder arribar a les causes de les desviacions que es detectin és molt important, dintre de la jerarquia de dades que us comentava anteriorment, obtenir aquest nivell 5, separar per usos. Si jo sé que m'incrementa el consum d'energia però no sé per on se me'n va, si és il·luminació o climatització, difícilment podré veure on m'he de focalitzar per millorar-ho. I finalment, tot això ens ha de servir per la definició d'objectius i o redefinició d'objectius, en cas que sigui necessària, i per la millora contínua. Finalment, m'agradaria concloure la presentació transmetent-vos la idea que esperem que aquesta eina serveixi no només per evidenciar l'aportació de TMB com a empresa de transport de cara a la sostenibilitat, l'estalvi d'emissions que això suposa, sinó que també ens agradaria i esperem que aquesta eina serveixi per poder evidenciar, quantificar i posar en valor totes aquelles actuacions que ja des de TMB estem fent i que són moltes, que van encaminades a reduir l'impacte ambiental i que sovint passen desapercebudes perquè no podem quantificar-les. Moltes gràcies per la vostra atenció.